¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta además de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Aulas y vehículos siempre desinfectadas y libres de COVID. Autoescuela Marcos, Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde. Seat León e-Hybrid es otra historia. La Barraca Fallera celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Lilian Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias i Adriana Alier. Descobrís tot un món d'indumentària i de nòvies al carrer Sant Francesc de Borja, 65, de Gandia. Servicios y automóviles SEAT en Gandía, Grace Moda, Autoescuela Marcos, La Barraca Fallera, Gandhi Bebé y Farmacia 24 Horas. Patrocina este directe. Hola, què tal? Molt bona vesprada. És la una de la vesprada i 53 minuts. Estem en directe ací a este Parc Ausiàs Marc. Estem en directe, per supost, per a oferir-los el que va ser la tercera mascletada de les falles de Gandia del 2021, d'esta edició tan especial en la que estem gaudint del espectacle de la pólvora ací en este recinte, en este Parc Ausiàs Marc. I, per supost, Telesafor no es va perdre ninguna mascletada. S'oferim en directe tot i cada un dels detalls que passa en este
este Parc Ausiàs Marc. Anem ràpidament a parlar amb el protagonista d'avui, la pirotècnia zaragozana, que té la seva seu a Saragossa, mai millor dit, però també té la seva delegació a València. Parlem amb Lluís Brunxú, ell és l'encarregat d'aquesta delegació de València. Molt bon dia, bona vesprada, Lluís. Bona vesprada, què tal? Com està, com veus el preparatiu, com és disparar a Gandia i com preveus esta disparada d'avui? Bueno, la veritat és que l'han preparat prou bé, ha tingut bon temps i tal, ho han preparat en tranquil·litat. Disparar a Gandia és per nosaltres un gran honor, no? És una ciutat gran, una ciutat en molt de diguem, festa fallera, no? Solera, molta importància, i per nosaltres és molt important, i esperem que, bueno, que ho han fet tot el carinyo, esperem que hi hagi tot bé. Clar, perquè vosaltres ho teníeu tot enllestit per a que el 2019 fora també disparàreu vosaltres en el parc de la Renfe, concretament parc de l'estació, i heu vingut així en el mateix material per a il·luminar un poc i ensordir un poc a la gent de Gandia i de les falles de Gandia, no? Sí, este, realment esta masqueta forma part d'aquelles falles maldites de 2020. Esta masqueta era pel dia 9 de març de 2020 i la d'esta nit, la del dia 18, vol dir que és tot el mateix, és el que teníem preparat i no han tocat res, és exactament igual. Molt bé. I ara, alguna sorpresa, algun detall que veurem en uns minuts així? Bueno, aquí, pot ser que al final veurem alguna coseta que no hem vist fins ara, no? Alguna coseta ràpida de tro i tal. Sí que és veritat que en les nostres masquetes el principal és la varietat, el ritme, la velocitat i sobretot un potent final. Final que apoteo, sí que segur que ens sorprendrà. Deixem ahir la sorpresa per al final, Lluís. Gràcies per atendre'ns i que vagi bé, molta sort, i que la pirotècnia en general zaragozana, que té molts anys de tradició, des de quin any concretament? 1880. 1880, i ni més ni menys, generacions i generacions de maestres pirotècnics de grans professionals que estan ahí darrere. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Gràcies. Pirotècnia zaragozana de Saragossa, mai millor dit. Nosaltres estem així en directe. Com podem veure, avui és dissabte, hi ha molt de color, hi ha molta festa així a la ciutat de Gandia en este penúltim dia de les falles del 2021. Com molt bé ha dit Lluís Brunxú, el 2020 va ser aquestes falles que es van suspendre per la pandèmia, per la crisi sanitària, però hem recuperat ara extraordinàriament en este dia especial de les falles de Gandia, en el que avui, recordem, esta vesprada a partir de les 6 de la vesprada en directe, Telesafor els oferirà l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats en directe des de la plaça de l'Ajuntament de Gandia, on, per supost, no ens anem a perdre res. I també recorden, per streaming, telesafor.com. El que anem a fer nosaltres és a traslladar-nos ara mateix fins a la passarel·la d'este pont de Ausiàs Marc, del Parc Ausiàs Marc, pont de la Fira, on ja estan totes les autoritats i nosaltres des d'allí escoltarem la veu de Sandra i d'Alba per a donar aquest tret d'eixida al pirotècnic per a que comence esta ja penúltima mascleta de les falles de Gandia de 2021. Si te pareix, anem a continuar per este passeig, per esta passarel·la de camí cap a eixa concentració dels fallers de Gandia que estan a punt d'aplegar massa a esta mascleta, una mascleta èpica, segur que ens sorprendrà la pirotècnia zaragozana, que a més ja que recordar que també va disparar, va ser una de les poques pirotècnies que va disparar a la ciutat de València en eixes falles de 2020 que es van suspendre. Cal recordar que fins a eixe dia 13 de març es van disparar concretament 13 mascletades a la plaça de l'Ajuntament del Cap i Casal, i Zaragozana va ser una d'elles. Ara sí, ens apropem a la concentració, a més de l'acord d'honor i les falleres majors de Gandia, també hi ha diverses comissions falleres, com vegem de fons, com la Falla Vilanova guanyadora. Recordem, ahir es va proclamar campiona de la Falla Gran i Menuda en la secció especial, i esos dos premis, i ese doblet que va fer la comissió de la Falla Vilanova. També vegem de fons la falla de la comissió de la Falla del Mercat. Bueno, és un goig poder veure en directe els fallers vestits, gaudint, disfrutant, això sí, amb mascareta de seguretat, amb totes les mesures. Anem a parlar també amb la policia local. Què tal? Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja està tot controlat, imagina, tot disposat per a que isca tot perfecte. Sí, correcte, com en altres dies. Uh-huh. Ningú incident, i ara la tercera que fem, i de moment que veig vivent. La gent es porta bé, no? És a dir, complís totes les normes de seguretat, les indicacions, tot el mil·límetre, no? Sí, perfecte. De fet, aquests dos dies que hem tingut també de falles, no hem tingut cap incident ni reclamacions de queixes perquè s'han portat mal.
Estan comportant-se molt bé, amb el faller. Pues és moment de gaudir ja d'esta penúltima masqueta, amb tota la seguretat que ens dona tant protecció civil com policia local, tots units per a que es gaudi tot perfecte. Gràcies. Exacte, tots a gaudir. Vinga, gràcies. Ahí tenim els efectius de la policia local, com bé hem dit, protecció civil, que també ajuda per a que tot es gaudi molt, molt bé i, per supost, per a que no hi hagi ningú incident destacable en esta masqueta. Recordem, la penúltima de les falles de Gandia, que es dispararà aquí, en esta plaça, en este parc Ausias Mar. Recordem, nova ubicació extraordinària per a que tot siga d'una manera més segura i per a evitar aglomeracions i concentracions en massa de gent. Això sí, és inevitable poder apropar-se a estos voltants del parc Ausias Mar, perquè és un entorn molt privilegiat, un entorn gran i espaciós, i és precisament el que s'ha buscat així a les falles de Gandia d'esta edició extraordinària de setembre de 2021. I així ja vegem de fons com arriba la comitiva, la corda d'honor de la fallera major infantil, que encapçala la comitiva oficial, i després veurem la corda d'honor de la fallera major, Sandra Faust, i, per supost, el delegat de les falles, l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto. També veurem a el secretari de la Federació de Falles i tota la comitiva. I, per supost, tancant esta desfilada, la banda de música, que no podia faltar en esta cita imprescindible, la banda de música de Benirredrà, que sempre acompanya a les dues falleres majors de Gandia. Ahí en directe tenim esta desfilada. Gaudirem d'esta mascleta, d'esta número 3, la penúltima del calendari. Nosaltres sentirem en breu les veus d'Alba i de Sandra donant aquest avís de que el senyor pirotècnic pot començar la mascleta. Ahí tenim l'estampa meravellosa, Telmo Gadea, president de la Federació de Falles, i les dues falleres majors acostant-se al micròfon per a donar aquest avís per a que comence la mascleta. En uns segons començarà l'espectacle pirotècnic de la mà de la pirotècnia zaragozana de Zaragoza. És el moment en el que se li lleven les mascaretes, tant Alba com a Sandra, les dues falleres majors, per a que puguen cridar ben fort al pirotècnic, per a que senga per estos grans altaveus que estan així improvisats i per a que tot el món senga i se crite, senyor pirotècnic, pot començar la mascleta. Un dia molt calorós, recordem que estem a 4 de setembre, és dissabte, moltíssima calor, però això sí, amb la festa de les falles present, aquest moment tan especial, esperadíssim per tot el col·lectiu faller de la ciutat de Gandia. I ara sí, és el moment de cridar ben fort. Anem a escoltar a Sandra i a Alba. Vale. Fort. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta. I ahí està, i se crit, i el tret d'eixida de la mascleta 2021 de la pirotècnia zaragozana.
Ahí estaba la pirotecnia zaragozana que ha hecho una increíble masclet. Ahora mateix están caiguent los trocets de masclet y se fum y se olor a pólvora que identifica que le estén en plenes falles. Ha sido una maravillosa mascleta la de la pirotecnia zaragozana. Ahí tenemos todo el comité, o mejor dicho, toda la corporación municipal de Nau Pepa Landete, también Nacho Arnau, el delegado de les falles, Liduina Gil, Salvador Gregori, en definitiva, mucha representación del Ayuntamiento de Gandía y, por supuesto, el alcalde de la ciudad, Nahuel González, también está presente. Tots i pràcticament els companys del grup, dels grups, diferents grups municipals, i bueno, podem contemplar la bellesa d'Alba i Sandra que lluïsen les seues millors gales per a ja la recta final d'aquestes falles 2021, a les que li queden molt poc de temps. Recordem que esta vesprada, a partir de les 6 de la vesprada, en directe, també per streaming, telesafor.com i en HD, màxima qualitat, l'ofrena de la Verge dels Desemparats, una ofrena també molt especial. Recordem que la plaça de l'Ajuntament estarà acotada per a que el públic no puga entrar, però sí els diferents fallers que prèviament censats passaran per este mantell i deixaran les seues flors a la Verge dels Desemparats d'una manera extraordinària, com són les falles d'este 2021. Ahí tenim les fotografies oficials de les dues falles majors i, per supost, també amb l'alcalde de la ciutat i el president de la Federació de Falles de Gandia. I, com no, membres de la Federació de Falles, amb les autoritats i amb la protecció civil, policia local, que està fent una tasca increïble, una tasca de Déu en totes i cada una dels events tan destacats i importants en aquestes falles 2021. Hi ha que dir que la seguretat és ara mateix, en esta situació pandèmica, indispensable. I ara sí, vegem la foto de rigor de les dues falles majors amb tota la corporació municipal i el president de la Federació de Falles. Ara mateix en imatges en directe, quan són les 2 de la vesprada i 8 minuts. Recordem que estem en directe a Telesafor, la televisió de Gandia i Comarca, la única televisió en HD, recordem, màxima qualitat a través de streaming també, telesafor.com, per si a de cas no ens poden veure des de la comarca de la Safor, des de les poblacions veïnes segur que poden veure'ns a través de streaming. Recordem, telesafor.com, en directe, ara mateix. I demà, recordem, acabarà i tenim els aplaudiments del pirotècnic Lluís Brunxuc, en el que hem parlat abans i en el que ara rebrà les felicitacions de les falleres majors de Gandia. I en este moment especial, emotiu, molt emotiu, reben les felicitacions de les falleres majors, per supost, al pirotècnic, que ha fet una tasca encomiable. La veritat és que hi ha que donar-li esa felicitació especial al pirotècnic per esa bona sensació, per esa gran mascleta pirotècnia zaragozana. Demà serà el torn de la pirotècnia Hermanos Cavaller, que posarà punt i final a aquestes mascletades de les falles de Gandia del 2021. Recorden, demà els oferirem en directe 2:20 de la vesprada. I recorden també demà, a partir de les 10:30 de la nit, anirem en directe a la plaça de l'Ajuntament per a veure en directe la crema de la falla de la plaça del Mercat. Aplaudiments finals per a aquesta fotografia oficial de les falleres majors, que continuaran la seva apretadíssima agenda cap a la vesprada d'avui. Una vesprada interessantíssima, una vesprada plena d'emocions, com és l'ofrena a la Verge dels Desemparats. I nosaltres, amb aquestes imatges en directe, aquests detalls tan exclusius de les falleres majors, ens anem a acomiadar pràcticament en esta retransmissió especial de la mascleta de la pirotècnia zaragozana de Saragossa.
deixarem així esta retransmissió en directe i els convidem a que demà connecten de nou, recorden, a partir de les 2:20 de la vesprada amb una nova mascletà de les falles de Gandia 2020, la última ja. Així que ens n'anem, anem a acomiadar-nos des d'esta passarel·la, des d'aquest pont de la Fira, on demà tornarem a estar amb tots vosaltres, amb tots vostès, perquè gaudim d'aquesta última mascletà. A més, també festiu, faller, com podem veure de fons, la gent alegre, i que la pandèmia no puga nosaltres, no puga amb el col·lectiu, falleria en la festa. Això sí, respectant totes i cada una de les mesures de seguretat, ho deixem. Demà, recorden, 2:20, nova cita amb les mascletes, i esta vesprada, recorden, estarem en directe a la plaça de l'Ajuntament, a l'ofrena de la Mare de Déu dels Desemparats a partir de les 6 de la vesprada. Molt bona vesprada. Adeu. ¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta de más de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Aulas y vehículos siempre de desinfectadas y libres de COVID. Autoescuela Marcos, Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde.
Seat León y Hybrid. Es otra historia. It's just a thing of beauty. La Barraca Fallera celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Lilian Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias i Adriana Alier. Descobrís tot un món d'indumentària i de nòvies al carrer Sant Francesc de Borja, 65, de Gandia. Farmacia 24 horas, Gandhi Bebé, La Barraca Fallera, Autoescuela Marcos, Grace Moda y Servicios y Automóviles SEAT en Gandía han patrocinado este directe.